Ara fas broma. Ets tan guapo. Què és això, tia? Una articària. Em sortia quan era petita. Mila. Mira, carinyo, tu saps que s'ha de fer servir protecció, no? Però m'esteu espiant o algo. Espera. Què? Una cap. És que no vull fer-ho. Per què? Però has ballat molt bé. Papa, el Guillem m'ha convidat a sopar a casa seva. Ja, però és que no veig per què has de dormir fora de casa. Però per què, papa? Vull que m'ho I expliquis. és que no, i prou! I no em pots explicar com et sents? Per què ha de ser boxa, això? Jo, Mila, amb tu em perdo, tia. No passa res, no passa res. M'has decebut molt. Tu estàs còmode amb mi? Vull sortir! Em sap greu no posar-ho més fàcil. Però és que no puc no fer aquest procés.